La companyia Teatre Estable del Baix Camp ha tornat als grans escenaris per celebrar els seus 40 anys. Aquest cap de setmana ha fet doble sessió al Teatre Bartrina. Eduard Mejías, Robert Rodríguez i David Pin han estat els actors que han escenificat la solitud dels homes en clau d'humor amb l'obra Spring Breaker. La posada en escena ha estat una adaptació del text original de Saúl Enríquez, tot dirigit i traduït per Jordi Vallgendre, antic membre del TEBAC. Tres amics es retroben a Eivissa després de molts anys i intenten reviure les nits de la joventut, però topen amb un obstacle que els ho impedeix, l'edat. És una crítica a la solitud dels homes. Són tres nois que es tornen a trobar després de 40 anys amb una festa i volen reviure el que seria la seva adolescència, però es veuen que la seva edat no els hi permet. És una miqueta una autocrítica, no? El no voler fer-se gran. L'obra ha agrupat membres i exmembres del TEBAC. Tots ells valoren molt la tasca d'aquesta agrupació teatral, que enguany ja s'anota 4 dècades en escena. Bueno, doncs les ganes de fer de teatre i de seguir, sobretot les ganes i la compenetració amb tots els companys i la generositat de convidar-te a fer noves coses, això és el més important. La celebració dels 40 anys del TEBAC no s'acaba aquí. Els pròxims dies seguiran els actes al carrer i de cara al novembre arribarà el plat fort de la celebració, del qual encara no se'n coneixen més detalls.